és un aliment perfecte que els contingui tots, al 100%, amb les quantitats que cadascú necessita. Per esmorzar el làctic, normalment la llet, fem nosaltres i els cereals o galetes. Va, xulo, per divendres. Els nens moltes vegades no estan acostumats a menjar aquest tipus d'aliment tan saludable. Aleshores, amb aquesta activitat hem apropat als nens aquests aliments que són saludables i bons per la seva salut. Hem pogut veure d'aquelles coses que ja tasten de per si a casa, que els agraden, i aquelles coses que són noves i són noves per ells, manipulant, descobrint, fent de cuiners, han gaudit de veritat d'aquesta experiència.